amigues, amics, benvinguts tots a aquesta ja quarta edició del Got Mig Ple Sant Gervasi Televisió. Avui hauríem d'estar contentíssims, jo de fet ho estic moltíssim, perquè comptarem amb la presència d'en Guillem Llorens, president de la Confederació de Cooperatives de Catalunya, copresident de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya, president de l'Associació de l'Economia Social de Catalunya, president de CEPRA, la cooperativa de llarga trajectòria i de reconegudíssim prestigi en l'àmbit de la prevenció de riscos laborals, membre de la Junta Directiva dels Special Olympics, prevencionista, aparellador, especialista i especialista d'una manera molt pràctica que després comentarem, deia especialista en la construcció d'edificis altament sostenibles. La veritat és que parlar amb en Guillem Llorens, fa temps que ens coneixem, és sempre un plaer, és una persona ponderada, equilibrada, amb qui és un plaer trobar punts de coincidència, però m'atreviria a dir que fins i tot també és un plaer trobar les diferències. En Guillem Llorens és una persona del Got Mig Ple, estava cridat a formar part d'aquest programa de molt abans que el programa existís, i de debò que ha de ser tot un plaer compartir-ho amb tots vosaltres. Espero que us agradi, benvinguts a la quarta edició del Got Mig Ple a Sant Gervasi Televisió. Bona tarda, Guillem. Bona tarda, David. Bona tarda, què tal? Com portem això del confinament? Ho portem prou bé, amb molta tranquil·litat, amb parsimònia, veient que avui és el primer dia que podem sortir amb les nenes, ho hem fet mitja horeta. Heu sortit? Hem sortit a les 4, que així ho recomanava Protecció Civil per l'edat de les meves filles, veient imatges que arribaven una mica esparverat, perquè sembla que hi ha poc respecte i poca consciència i les imatges que es veien eren una mica de libre albedrío i de poc cas a les normes que ens estaven dient o a les recomanacions que ens donaven. I això, ostres, fa pensar que malament. Ja. Malament. Vaja, la consciència d'aquest primer dia veig que no... Clar, jo estic confinat a casa, porto 44 dies tancat aquí i no en soc conscient, Sí que pel carrer he vist persones amb més criatures, però no només he vist això. Sí. Ara amb les xarxes arriba molta cosa. No sé si realment és una dada significativa general, però si més no el que arribava feia una mica de coseta a veure que hi hagués aquesta poca consciència. No? Molt bé, molt bé. Escolta, mira, jo abans de la presentació prèvia que t'he fet abans de començar aquesta quarta edició del Got Mig Ple, t'he presentat, entre moltes altres coses, com a president de CEPRA. Aleshores, clar, CEPRA, jo sé que aquests dies esteu en actiu, segurament no ho sé, però m'imagino que esteu teletreballant, i m'han arribat informacions de primera mà que heu reinventat serveis, que us esteu adaptant molt a la situació que estem vivint les empreses en aquest context Covid-19 de teletreball, d'uns determinats problemes que habitualment potser no presentem tant. Com ho porteu? Doncs un primer moment, quan ens van enviar totes cap a casa, molt tens, molt d'organitzar, molt de veure com es feia i d'improvisar la situació. Som 40 persones i, per tant, hi ha una part organitzativa important. Sempre és un servei essencial. Per tant, hem hagut, i és impossible que no tinguem activitat, quan tenim encara moltes treballadores d'empreses client que estan, entre altres, estan en primera línia de gestió del Covid, en l'atenció de les persones, en l'espai d'atenció de les persones. Aleshores, les notícies i les recomanacions i les indicacions que ens feia des de CatSalut han estat una evolució constant, amb la qual això ha obligat a ser molt proactius i a estar veient, per una cantó, aquesta proactivitat que ens caracteritza, de veure quin servei i quines necessitats poden tenir les persones a qui donem servei. Per l'altra, una part reactiva, doncs el que us deia, CatSalut cada dia estava amb indicacions diferents, perquè això és nou per totes i, per tant, ens hem hagut d'adaptar constantment a aquestes variacions per seguretat i per la seguretat de les nostres treballadores. Aleshores, ha sigut molt tens. Jo crec que a poc, en el transcurs de les setmanes, s'ha normalitzat més o menys la situació. Ens hem acostumat nosaltres també al teletreball. A més, evidentment, hi ha un primer xoc, no? De sobte hem de muntar les nostres oficines a casa i hem de començar a treballar d'una manera diferent, a relacionar-nos d'una manera diferent, a fer trobades, assemblees, reunions de treball
és tot un... Sé de què parles perquè en el sector educatiu, com bé saps, doncs, estem en aquesta línia. Que, esclar, el que passa, vosaltres toqueu prevenció de riscos laborals i ens acompanyeu a moltíssimes empreses en aquest camí i jo entenc que hi ha aquí dos eixos que segurament han sortit més, no? Que és prevenció de riscos laborals en el teletreball, que és una especialitat o és tota una branca dintre de la prevenció de riscos, i per l'altra tenim que molt probablement més treballadors i treballadores han presentat, doncs, com a mínim inquietuds, com a mínim, per problemes de tipus psicològic, no? Per aquest canvi d'hàbits i pel propi efecte de la crisi pandèmica. Tinc entès que vosaltres heu ampliat servei en aquest sentit, no? En aquest sentit sí que vam decidir que era necessari que ens posessin una mica al costat i no només de clients sempre, vull dir que també ho hem ampliat, per exemple, el cooperativisme federat i hem intentat, en la mesura que el nostre equip podia donar-hi servei, i hem fet diverses accions. Per un cantó, i això ens ho va demanar CatSalut, també el Servei de Prevenció, és que ampliéssim la cobertura del 061 perquè estava saturada. Aleshores vam posar un telèfon a disposició perquè qualsevol persona que tingués símptomes Covid o inquietuds al respecte tingués una línia més d'atenció telefònica mèdica, perquè el 061 estava totalment col·lapsat. Després, el nostre equip de psicòlogues ha obert espais de gestió emocional amb persones que, tal com deies, poden haver-se sentit ofegades, inquietes, neguitoses per la situació de confinament. I, per altra banda, a nivell estudi i de cara al futur, perquè tot això és el que parlàvem, primer hi ha una part reactiva i després una part proactiva que ens estem inventant, no? I ara una de les coses que estem fent és treballant, que de fet dilluns, dimarts, sortirà una enquesta de l'impacte emocional que la situació ha tingut per totes nosaltres, tant les persones que estem teletreballant com les persones que han estat treballant amb persones infectades, amb les diverses casuístiques, com ens ha afectat, per tal que puguem estudiar el retorn amb la sensibilitat que ens caracteritza l'economia social. És un tema que, a més, hem extrapolat a través de l'ESCAT, de l'Associació de l'Economia Social, per tal de tenir les majors dades possibles i tenir dades del nostre entorn directe, del nostre model econòmic, de com estem reaccionant al respecte, quina és la nostra capacitat de resiliència. Dades que creiem que són molt importants. Ja tenim clar que el nostre model no és només un model econòmic, sinó un model econòmic que es basa en les persones. Per tant hem d'estudiar les mesures econòmiques a prendre, i també les mesures de salut. I en aquest moment ho hem treballat d'aquesta manera. Molt bé, molt bé. Sí, precisament apuntes línies sobre les quals et volia preguntar, com a copresident que ets de la Federació de Cooperatives de Treball de Catalunya o la teva presidència de la Confederació de Cooperatives de Catalunya o la mateixa Associació de l'Economia Social, quines línies de treball esteu portant en aquest moment arran d'aquesta situació en què ens trobem? A part d'aquestes que s'ha apuntat. També passa a nivell de la representativitat política, on hi ha aquesta primera fase, 2 setmanetes, on l'activitat és sobretot reactiva, no? De veure tot el que passa, cribar-ho, transmetre-ho i compartir-ho amb les entitats associades per tal que puguin fer front a la situació de sobreinformació. Vivim a la societat de la informació i a vegades cribar-la tota és un esforç que no som capaces de fer, de realitat. Aleshores, hem de tenir persones de l'equip tècnic fent aquesta feina. A partir d'aquí, quan hem baixat la informació de quins són els problemes que estan tenint totes aquestes entitats, començar a donar respostes a nivell de finançament, com hem fet línies de crèdit en col·laboració amb COP57, amb aval de la Fundació Seira, que és la fundació de la Federació de Cooperatives de Treball, per poder arribar a cooperatives més petites que no tenen accessos als ICOs del govern. Hem fet assessorament a nivell financer, a nivell fiscal, a nivell legal, per tant, que tothom pugui avaluar realment la seva activitat. Ara estem en una fase on, parada aquest cop i amb aquesta funció reactiva, ens estem començant ja a crear i a treballar un pla de xoc, analitzant totes les coses que hem fet i totes les coses que necessitem i per tal de poder fer incidència cap al govern en aquells espais crec que és un moment de repensament. Si sempre des del cooperativisme hem estat capaces de repensar i aquesta inquietud constant, no?
crec que ara la situació és totalment imprescindible, aquest repensament econòmic i social del nostre entorn. Com a Sant Gervasi, com a grup Creixen, com a Creixen Educació, com a grup CLADE, n'estem convençuts i compartim aquesta idea que el cooperativisme, l'economia social, no ha parat de reinventar-se i, per tant, ara es troba en un context que li reclama de totes. Precisament per aquí et volia preguntar. Teniu pensat fer alguna cosa des de la Federació, des de la Confederació, des de l'ESCAT, per recollir informació sobre aquelles organitzacions de l'economia social que estem duent endavant pràctiques de reinvenció, per batejar-ho d'una manera suau, perquè em consta que hi ha un bon grapat d'organitzacions, d'empreses, d'empreses cooperatives, altres fórmules de l'economia social que estan reinventant els serveis. El sector educatiu n'és un exemple que sé que el coneixes bé i que estem allà, no? Però fora del món educatiu hi ha molta cosa que no connecten. La revolució, la següent revolució industrial està en camí. Ja ho estava i ara crec que això ho accelerarà més, no? L'enxarxament, la necessitat de connexió, ara es multiplica. Les xarxes ens ho permeten i la nostra filosofia cooperativa ho porta a l'ADN. Hem fet primeres accions de recopilació d'aquestes accions que esteu fent cada una de les cooperatives. Torno a dir, jo crec que estem en una primera fase on són accions reactives. Ara hi ha hagut molt treball per fer mascaretes, per fer accions de primer ordre, per fer front a la pandèmia. Crec que amb la mateixa línia i amb el que estem treballant constantment és amb aquest coneixement i amb aquesta connexió entre tots els espais del cooperativisme i l'economia social. Per tant, ara ens falta la fase B. Ara la reactiva ja l'hem fet, hem engegat moltes coses, les hem recollit, les tenim recollides, les hem traslladat tant aquí a nivell Catalunya com a nivell govern estatal a través de CEPES, de COCETA, de les entitats representatives de l'economia social a l'Estat. I aquesta és una feina que crec que hem fet i s'ha fet bastant bé, d'una manera fluida i ha arribat la informació. Crec que ara ens toca la fase B, és què fem, com ens estem creant, com organitzem des de les entitats representatives i com recollim totes aquestes accions que des del cooperativisme s'estan treballant. Per tant, indispensable una vegada més cada granet de sorra de cada cooperativa per poder sumar i traslladar. Està molt bé. Escolta'm una cosa, mira, a mi m'amoïna bastant tot aquest debat que segurament conté una part de soroll i prou, però aquest debat sobre els dos possibles models bàsics cap on es pot encaminar el món i cap on es pot encaminar el nostre context, Catalunya, Europa, etc. Nosaltres venim d'aquesta cultura més humanística, fonamentada en uns valors, que creuen en democràcies, que creuen en participació, que creuen en drets i deures, i per un altre costat tenim aquest altre model que alguns estan apuntant d'estats altament tecnològics que tenen un control absolut sobre el ciutadà. En un context d'economia social, de cooperativisme i d'economia social, entenc que hi ha un model que segurament no el desitgem, no? A totes les persones que ens movem al voltant del cooperativisme sempre se'ns pregunta, saps que és la pregunta clàssica, no? Escolta'm, és veritat que el cooperativisme és un bon model en temps de crisi? Tu saps que odio aquesta pregunta i no la faré a cap de les persones que entrevisto, l'odio. Però sí que podríem parlar, crec, de les bondats del cooperativisme i, si tu vols, del conjunt de l'economia social en èpoques de bonança, en èpoques de crisi, és a dir, les bondats de per se, no? I podríem relacionar, si et sembla, amb aquest model alternatiu que pot contribuir a crear una societat més fonamentada en uns valors que alguns encara els hem de conquerir i d'altres els hem de defensar perquè corren el risc, com comentava, de perdre's perquè hi ha corrents que coneixes bé que se'ls volen menjar. Sí que t'estic fent una pregunta molt oberta de reflexió. El cooperativisme, a mi m'agrada molt parlar de cooperativisme perquè neix en una situació de resposta a una necessitat, crec que és una de les definicions del cooperativisme, no? Però neix d'una classe treballadora, empobrida, enmig de la revolució industrial i la necessitat d'ajuntar-se per aconseguir coses. Per tant, neix
d'una manera molt concreta, donant respostes a una situació. S'ha demostrat durant els anys que en temps de crisi, tal com deies, i no ens agrada només referenciar-ho aquí, però és una certesa, que som capaços, que tenim aquesta resiliència, aquesta capacitat, segurament per al nostre tarannà i aquesta capacitat de reinvenció també, no? Perquè la participació i la implicació en el projecte també fa que siguem més resilients per definició. Quan un es creu una cosa i en forma part d'ella mateixa, és difícil que no sigui més resilient, no? I a més, una mica, i ja per la tercera pota, t'apuntava abans una miqueta, no? És que a més, de sobte veig molt clar que som futur. El model capitalista tal com l'entenem, que ja s'entenia amb les crisis que estaven havent, que rascava molt, que tenia moltes deficiències i que no és futur, que no és possible, els corrents socials últimament crec que posen en evidència la necessitat de que no podem contemplar l'economia exclusivament des de la part financera, des de la part econòmica com a tal. No podem entendre l'economia exclusivament des dels diners. Hem d'entendre l'economia com tot allò que ens permet a les persones ser felices i cobrir les nostres necessitats, i això és un concepte molt més ampli, no és només monetari. Les noves generacions, generació Z, que parlen, crec que estan planíssimes de valors i que ens posaran encara més clar el camí que la nova economia i que la nova revolució va cap a les persones i la manera d'enxarxar-nos i donar respostes a aquesta economia global des del punt de vista molt típic i molt tòpic de l'economia social, posar la persona al centre. A mi també és una frase que l'he dit tantes vegades, l'he sentit tantes vegades, que a vegades també em cansa, però és una certesa, no? És com veure l'economia a partir de la persona. No hi ha una altra manera de veure-ho. És veritat que quan es repeteix alguna idea moltes vegades sembla que s'acabi entrant en un tòpic i cada vegada que repeteixes la frase dius, ai, que ens estem repetint, no? Però jo soc dels que penso que no, que s'ha de mantenir la frase, igual que el tema de l'economia al servei de les persones, s'ha d'insistir i s'ha de repetir, no? I no les persones al servei de l'economia. Per molt tòpic que sigui, crec que n'hem de fer bandera. Vull dir que en aquest sentit estic amb tu absolutament, absolutament. Escolta'm, sé que tu vas ser un bon estudiant, entre moltes altres coses. Jo això dels bons estudiants, tu saps que jo soc mestre, jo això dels bons estudiants i dels mals estudiants ja fa molts anys que vaig aprendre-ho a relativitzar moltíssim i he deixat de creure del tot. Tenim persones que evolucionen d'una manera i persones que evolucionen d'una altra, però bé, tota la societat entendrà, els nostres espectadors entendran perfectament a què m'estic referint quan dic tu vas ser un bon estudiant, no? Però en algun moment m'havia fet referència a dir, escolta'm, en un determinat moment de la meva vida vaig haver de topar amb el que no és un bon mestre, no? Jo no voldria parlar dels mals mestres, perquè tots hem tingut segurament mals mestres, no? Sinó que m'agradaria parlar dels bons, no? Tots hem tingut persones, 1, 2, 3, 5, hi ha estudis sobre com pot ser de decisiu un bon mestre, que també costaria definir molt un bon mestre, però el que molta gent entén per un bon mestre, com pot ser de decisiu en la vida d'una persona. No dic en la professió, dic en la vida de la persona. Hi ha estudis força interessants sobre aquest tema. Parlem dels teus bons mestres. N'has tingut? Com creus que t'han impulsat? Segur que n'he tingut i de molt bons i que recordo amb molt de carinyo i que he fet durant els anys per seguir-los veient i seguir mantenint el contacte amb ells. Ja hem passat l'edat d'estudiar molts anys i deixar-me caure per l'institut i treure la cara i veure aquells mestres que em van fer passar bones estones i que em van ensenyar moltes coses. Vull dir que m'agrada haver-los tingut i que segueixin estant i poder compartir amb ells. Bon mestre, és la persona que t'acompanya. Tu feies mira, sense voler-ho, crec, em deies, fa anys que he deixat de creure en els bons i els mals estudiants, no? Potser és la primera característica d'un bon mestre. Som escola cooperativa, les meves filles van a una escola cooperativa. Els nostres espectadors que no és el cas no és Sant Gervasi ni és escoles de creixent educació, Correcte.
No. Som de Sants i anem a una escola cooperativa d'aquí del barri. Una molt bona escola cooperativa, dit sigui de passada, eh? La institució Montserrat també estem... I referència històrica entre les escoles cooperatives catalanes. Doncs una de les coses que ens agrada precisament és aquest tarannà, no? Del no bon estudiant, no mal estudiant. Tothom té coses bones, té coses dolentes, tots tenim unes capacitats d'aprenentatge que van en una direcció matemàtica o en una direcció plàstica o en una direcció la que sigui, i el mestre és aquella persona que sap veure l'alumne, l'infant que té al davant i treure les seves millors qualitats perquè pugui desenvolupar-les cap a una societat que després podrà aplicar-les en aquella mesura que tingui les millors en una direcció o en l'altra. Aleshores, aquesta capacitat, aquesta empatia, aquesta voluntat d'acompanyar, d'entendre i de fer millor la persona que té davant, doncs entenc que és Jo parlaria de vocació, no potser? Hi ha mestres que els veus i dius no sé per què estàs aquí, no sé per què estàs fent de mestre. Hi ha mestre que els veus i dius ets el mestre perquè t'encanta ser mestre, t'encanta la infància, o t'encanta l'adolescència, o t'encanta... I això és fantàstic, quan veus un mestre de les teves filles. Jo crec que més és que són pares, ho visc encara més com a pare, no? Ho havia viscut segur com a alumne, però ara ho veus, no? Quan la teva filla té un mestre que veus que encaixa perfectament amb l'edat de la teva filla i treu el millor d'ella, dius, xapó, això és un mestre, això és una mestra. Molt bé, molt bé. Escolta, mira, sembla que t'ho havia comentat en alguna ocasió, crec que ets l'home més feminista que he conegut. Sí, home, tampoc hi ha molts homes que es vagin declarant feministes i tu ho fas. Jo particularment, no vull explicar la meva situació, però no em considero feminista. Sí que em considero que estarem d'acord que creiem tots en la lluita perquè la dona ocupi l'espai que ha d'ocupar amb total llibertat i que pugui desplegar tot el seu potencial, igual que qualsevol ésser humà, no? Però tu et declares feminista, no? Convença'm una mica, o del tot, i igual surto d'aquesta entrevista i em declaro feminista a partir d'ara també. Segur que sí, perquè a vegades hem parlat en altres espais, no? Si l'important són les formes i els noms o són els valors. I sempre ens hem declarat, tu i jo, que som molt partidaris de valors, de la transformació a través dels valors, no? El primer problema que hi ha és que entenem, moltes persones entenen que el feminisme és la paraula antagònica al masclisme. A partir d'aquí genera un rebuig natural. Ja. El problema o el fet és que el feminisme no és l'antagònic al masclisme. Per tant, si entenem nosaltres que la nostra societat està plena de vicis de la nostra tradició patriarcal, de la home predominant, si entenem això, creiem que el nostre model econòmic està ple de tots aquests petits inputs o grans inputs que depenen del patriarcat. Si entenem, a més, el feminisme no és només un tema de veure la violència estructural del sistema contra les dones, sinó contra les dones, contra els animals, contra la migració, contra el planeta. Doncs aquesta posició global de sostenibilitat i lluita per la igualtat o per l'equitat, més aviat, en tots aquests aspectes, estem parlant de feminisme. Per tant, primer que hem de fer, feminisme versus masclisme. Aquest és l'error que ens tira molt enrere a moltes persones. Quan sortim d'aquí i entenem un concepte ampli de sostenibilitat a tots els nivells, ja dic, no només en quant a gènere, sinó també en quant a sostenibilitat ecològica, sostenibilitat dels corrents migratoris, si et sents còmode amb tots aquests valors, no tinguis cap dubte i no tinguis cap por en dir que ets una persona feminista, que estic segur que ho ets, i poder traslladar un concepte d'una paraula que està plena de valors bonics pels quals lluitar cada dia. Amb això estic absolutament d'acord. I donaré voltes, Guillem. Escolta, mira, tu ets una persona molt coneguda en tot el món del cooperativisme i de l'economia social, però jo, realment, quan se'm va ocórrer de plantejar de tenir l'oportunitat de realitzar aquesta entrevista, va ser a partir del moment que vaig saber, i això és molt abans del Covid-19 i molt abans de l'inici d'aquestes entrevistes, perquè si un dia faig unes entrevistes
amb el Guillem m'agradaria parlar-hi, però no només per tot el que ets i per tot el que representes en els contextos que més o menys ja hem presentat, sinó que quan vaig saber que et dedicaves part del teu temps, no al treball a CEPRA i no al treball a la Federació, ni a la Confederació, ni a l'ESCAT, sinó que, a més, duies a la pràctica el disseny o la reforma d'habitatges amb criteris de sostenibilitat i d'eficiència energètica. I aquí sí que vaig dir, home, una persona que mira que sé que estàs ficat a llocs i que deus tenir una agenda bestial, però que a més de tot això dedica el seu temps a col·laborar amb organitzacions que treballen pel dret a l'habitatge com Cel Obert, no? O que a més es dedica i s'arremanga per al disseny d'edificis perquè siguin sostenibles ecològicament, mediambientalment, vaig dir, ostres, aquí hi ha tema i m'interessa bastant, o sigui, m'interessen la resta de coses que hem parlat, però aquest m'interessa especialment. Estàs treballant en alguna cosa? Acabes de treballar en alguna? On estàs? Perquè ara fa temps que no parlem d'això. Al meu inici, jo soc aparellador, soc arquitecte tècnic i la meva evolució com a persona i com a professional fa que, malgrat que comparteixo molts espais professionals en altres aspectes, mantingui el meu espai vocacional en l'arquitectura i en l'execució de l'arquitectura. Com a aparellador soc responsable d'execució d'aquest tipus d'obres. Bé, al final parlem una miqueta, seguim parlant de sostenibilitat, seguim parlant d'economia circular, seguim parlant de que no podem seguir destruint el planeta a la velocitat amb què ho estem fent i que cal repensar cada un dels espais on participem i cada un dels espais que consumim, que gastem, que produïm. L'arquitectura no només pot fugir d'això, sinó que és un dels elements principals on aquests temes són de primer ordre. Aleshores, des del punt de vista de construir o rehabilitar, pensant en l'eficiència energètica. Un dia va arribar l'electricitat i no sabíem les conseqüències que tenia. Tot això, evidentment, és un dels grandíssims invents, però té unes repercussions que no són sostenibles. Per tant, el nostre entorn, el nostre espai, ha de ser eficient energèticament i és un tema que fins ara no s'ha treballat curosament i pot fer-se. Els materials amb els que estem treballant, que siguin materials d'origen natural, que després, un cop ha finalitzat el cicle de vida de l'edifici, tinguin lloc a la natura, vull dir que no siguin contaminants. En aquest cas, procurem construir amb fusta. Estem construint bastants habitatges unifamiliars. Ara comencem un habitatge plurifamiliar amb fusta de 6 plantes a Barcelona, que serà el més alt que hi haurà, fins d'aquí poc, espero, perquè n'hi haurà altres. Vull dir que no és més que una dada, però que l'evolució és constant i cada cop hi ha més despatxos d'arquitectura, moltes cooperatives que es dediquen a l'arquitectura, amb clau. Un cop vaig venir a una entrega de premis a Sant Gervasi i hi havia Premis Manel Arroyo va guanyar un despatx d'arquitectura. Correcte. I estava treballant coses d'aquest tipus. Ara m'he il·luminat. Sí. I crec que era la Baula. La Baula. Correcte, oi? Sí. Doncs mira, m'ha vingut el flash. Cada cop, crec que és un tema generacional també, en gran mesura, la gent repensa l'arquitectura a tots els nivells. Avui en dia, en la situació que estem vivint, estem veient claríssim que un habitatge no pot ser el que enteníem que era un lloc de pa, és un lloc on passen moltes coses. I ha de tenir unes condicions de salut, en general, de repensament de tots els seus espais. Cooperativisme d'habitatge, que és un concepte també on tot això entra en joc i on s'eleva, a més, a les relacions entre el veïnat i la necessitat de generar cohesió social entre el veïnat, entenent que som gent. És estrany veure com vivim en espais amb 50 veïns, jo visc en una finca petitona, i la gent ni es parla, inclús tendeix a portar-se malament a vegades perquè sembla que això l'alimenti. Tots aquests espais s'han de repensar a tots els nivells. Llavors, quan parlem d'edificis i d'ecologia, parlem d'aquests conceptes. Fer espais que siguin estancs, que vinguin ventilats d'una manera molt mesurada, és a dir, que els aires acondicionats, les calefaccions, no s'hagin de fer servir en excés perquè els aïllaments tèrmics
de tot l'envoltant són molt potents. Espais que es treballin amb productes naturals o reciclats. Tenim avui aïllament tèrmic amb llana natural, també amb cotó reciclat o amb fibra de fusta. Qualsevol dels tres compleix aquests requisits. Hi ha espais que al final, quan estàs treballant amb materials naturals, respiren d'una manera diferent, transpiren d'una manera diferent. Entrar en un espai treballat amb fusta i amb calç no és el mateix que entrar en un espai treballat amb formigó i amb materials molt més artificials. Està clar. I estàs treballant en algun projecte ara o on has acabat algun fa poc? Sí, hem treballat fa poc, acabem d'acabar una casa unifamiliar a Centelles, una Sora, estem acabant ara una a Sant Feliu de Llobregat, una casa entre mitgeres, tenim aquesta que estem començant al barri de Roquetes, que és aquest edifici plurifamiliar. Per tant, és un tipus d'arquitectura que està a l'alça i que està demanant molta gent. Tornem al tema generacional. A més, és una arquitectura que és agraïda perquè el perfil de persones que el demana normalment és un perfil de persones amb qui t'hi entens perquè comparteixes sovint valors. Per tant, estàs treballant en coses que t'agraden i, a més, amb persones amb qui t'agrada relacionar-te. Per tant, fa agradable la feina en aquests casos perquè a vegades això de la construcció és més dura la part relacional que no pas la tècnica professional. Estem fent moltes coses al respecte avui en dia. Sí, de tota manera, més enllà de la sostenibilitat dels models de construcció i dels propis edificis, tenim un altre problema, que és tot el tema del dret a l'habitatge, de l'accés a l'habitatge. I aquí sí que, quan ens plantegem aquest tema des de l'economia social i des del cooperativisme concretament, s'han trobat solucions, però crec que estaràs d'acord amb mi que queda un llarguíssim camí a recórrer perquè el problema social que tot això representa a casa nostra és de primera magnitud i estem molt lluny de resoldre'l. Sé que tu col·labores amb alguna organització al respecte i que, com a experta en el tema, segurament és més cullerada que no pas jo. Per on hem d'anar? Perquè el tema jo el veig d'una envergadura colossal. Tenim un problema enorme des del punt de vista legal, des del punt de vista especulatiu, del dret a l'habitatge, que és un dret constitucional, la principal activitat especulativa durant moltíssims anys. Per tant, hi ha una cosa que ja no lliga. D'un dret bàsic se n'ha fet un acte especulatiu per part de la propietat privada amb la pitjor de les voluntats, que és enriquir-se a costa dels drets fonamentals dels altres. Això conceptualment ja rellisca molt una cosa amb l'altra. Clar, mentre no hi hagi canvis legislatius importants és difícil. Mentre no hi hagi voluntat política també és difícil. No vol dir que no puguem anar treballant i puguem fer coses, però evidentment hi ha d'haver una resposta a nivell administratiu, a nivell legal i polític perquè tot això sigui possible. El cooperativisme d'habitatge, tal com deia, avui en dia està molt a l'alça el cooperativisme d'habitatge amb cessió d'ús. Per tant, necessitat que hi hagi sòl públic a disposició de promocions cooperatives d'habitatge. Això permet, per una banda, que les persones puguin agrupar-se i construir conjuntament edificis sense pagar el cost especulatiu del sòl i sense pagar l'especulació d'una persona que està construint per treure'n benefici. Per tant, ja treus molts grans costos de la construcció. Per l'altra banda, l'administració no es despatrimonialitza, no es treu patrimoni de sobre i són edificacions que als 75 anys, als 50, als 100, depèn del contracte, tornen a mans públiques. Per tant, són una solució més que òptima per resoldre tant a nivell ajuntaments, normalment es treballa a nivell d'ajuntaments, com a nivell de promocions cooperatives. Hi ha accions de masoveria urbana, espais que estan deshabitats o que són d'una propietat que li costa mantenir-los. Per tant, el lloguer, l'ocupació d'aquest espai es pot permutar, es pot condicionar a un bon manteniment i mantenir, per tant, aquest espai habitable i en bones condicions. És generar la fórmula de sortir de la mira de la propietat.
Jo tinc propietat, i ara segurament me la replantejaria, però moltes vegades dic, jo vinc arrossegat, sóc una generació que vinc arrossegada i segurament tots els meus errors també m'han servit per repensar moltes coses. Un dels problemes que tenim és que el lloguer, els preus que està fruit d'aquesta especulació, també fa molt estrany. Tirar cap al lloguer i no cap a la propietat, quan a vegades acaba sent més car un lloguer que una hipoteca a X anys. Tot s'ha convertit en molt estrany perquè ha perdut el sentit. Tot això ha fet que perdi el sentit i la lògica. Això ja va haver un moment, recordo els pares, quan el lloguer desgravava. Sí, tant, i tant. Sí. Quan el lloguer desgrava vol dir que hi ha una política pública, el govern incentiva el lloguer. En el moment que el govern deixa de desgravar el lloguer i desgrava la compra, està claríssima quina és la voluntat de la política. A partir d'aquí comencen els problemes. Això potser fa 20 anys que va començar a passar. Tot ara mateix té un desequilibri que no és sostenible. Per tant, s'han de repensar tots els processos de propietat, de lloguer, de cooperatisme, fins que la proporció d'habitatge públic, entenent el cooperativisme d'habitatge amb cessió d'ús com a públic, no desbanqui proporcionalment a la propietat privada, no podrem fer que l'oferta i la demanda, que marquen fins ara els mercats, li doni la volta i puguem jugar amb els preus de les coses. Ara mateix és molt complicat. S'han de fer molta política i molt d'esforç en revertir aquesta situació. Clar. Sí que és veritat, tu dius, l'habitatge en cessió d'ús està en alça, la masoveria també, la masoveria urbana també, però, tot i així, estaràs d'acord amb mi que es mouen uns cercles relativament reduïts de gent i que si féssim un mapa català sobre el tema, veuríem que n'hi ha molt poc, tenint en compte que l'habitatge mou... Ui, disculpa, que els telèfons fan coses sols avui en dia. No, dèiem que això, que sí que està a l'alça, però clar, queda aquí un gran recorregut i el gran públic desconeix moltíssim aquests models, no? I després tenim molts ajuntaments i d'altres administracions que no estan massa per la tasca, no? I per tant haurem d'anar aquí fent una feina lenta, però que s'ha de fer. Jo crec que aquest tema crec que mereixerà tot un programa del got mig ple perquè crec que és un dels grans temes que hem de contribuir tots a que circuli fora de l'àmbit del cooperativisme i de l'economia social, perquè ho coneixem els que estem a dintre, no? Més aviat. Totalment d'acord. És molt interessant, vull dir que per aquesta gent que encara no ha hagut d'incorporar-se a la cerca d'habitatge, és molt, molt important que coneguin alternatives. Per tant, totalment d'acord. Exactament. Escolta'm, sé que tu, a la que se't coneix una mica, surt sempre el tema esport, l'handbol, concretament, que crec, per les coses que m'has explicat de vegades, crec que ha configurat molt el com ets tu. Tots ens configurem en base a moltíssimes coses, no? Però sempre hi ha uns eixos troncals. I tu, per coses que comentes de vegades, l'handbol ha estat com un centre en la teva vida. Tinc entès que vas jugar fins als 34 anys, que vas jugar al Gavà, que has jugat en altres equips, que encara continues vinculat, i que ets actiu, jo no sé d'on treus el temps, però continues vinculat al món de l'esport. Jo saps que vinc d'Escola Sant Gervasi, on l'esport és també un dels eixos del nostre model escolar i en fem bandera i dediquem una quantitat de recursos i d'esforços i creiem que aconseguim que hi hagi tot un moviment al voltant de l'esport prou significatiu. Però sobre el que et volia preguntar té a veure amb l'esport i no. Tinc entès que tu et vas retirar als 34 anys i que vas passar un final de la teva carrera esportiva complicat, que vas haver de sotmetre a 6 operacions i que et vas fer com una promesa a tu mateix, que és no em retiraré fins que no tingui una temporada sencera jugada. Jo quan em vaig escoltar això dic, a què es deu? Quin misteri hi ha aquí? Això segur que té a veure molt amb el seu caràcter o amb els seus valors. Sí. Però voldria que m'ho expliquessis i t'ho pregunto públicament, ja veus tu. Jo diria que no és una promesa, no estava formulada d'aquesta manera. Jo crec que és més aviat
tu deies, vas jugar fins als 34 anys, però des dels 7 anys fins als 34. Per tant, dels 7 als 34 van 27 anys on generes dinàmiques, amistats, ecosistemes, tal com dius, forges personalitats i et bases en la relació amb centenars, diria, de persones amb qui he conviscut i amb qui he compartit vestidor i per tant és impossible que això no formi part del meu eix troncal i a més soc un ferm creient de l'esport com a educació. Tots els rols que es generen, tots els moviments d'una persona que acaba d'arribar, d'una persona que porta molts anys. Jo és que sempre ho he comparat amb la gestió empresarial. Tens una persona que és novella i t'aporta unes coses, força, ganes, innovació, i tens una persona gran que t'aporta l'experiència i que tothom ha de saber ocupar els seus espais i per mi això és una escola en si mateix. No era una promesa. Després de tants anys necessitava saber jo mateix, amb mi, que era el moment, simplement. Per aquest tarannà, per aquesta manera de ser i d'haver fet durant molts anys, deixar les coses a mitges és una cosa que no l'entenc. Aleshores, per mi, plegar obligat, sense haver acabat, sense haver tancat una porta d'una manera completa, no és possible. Portaves, ho repeteixo sobretot pels espectadors, portaves 6 operacions, Sí. 6 operacions i molts avisos mèdics de que parés. I una família suposo que també t'avisava. I una companya especialment que ha patit molt veient-me jugar alguns partits fins i tot abans de tenir l'alta mèdica, amb un excés de cabezoneria, que en versió catalana no sé quina seria la cabezoneria, però la tinc en català i en castellà a vegades. Sí. És una manera de ser. Soc una persona prou assenyada, però també molt visceral, molt emotiva, molt amb un funcionament del que sento i necessito fer-ho. Aleshores, fins que no vaig ser capaç de tancar l'etapa, no va ser possible. Quan, per sort, va haver aquesta temporada final on va tot sortir tot bé, on no em vaig fer mal, em vaig sentir preparat per acabar i crec que són etapes i qualsevol cosa de les etapes, qualsevol de les etapes que una persona viu s'han d'obrir, s'han de tancar i estic convençut que és així. Amb les meves filles, cada cop que comencen una activitat és una de les poques coses que els dic. Comença el que vulguis, ho acabaràs. El compromís és aquest, si comences el que sigui i l'any acaba el mes de juny, no em diguis, i a vegades ho han intentat, el mes d'abril que no vols anar a classe d'A perquè la decisió ha estat teva i el compromís amb els companys i les companyes amb qui fas aquesta activitat és imprescindible perquè les coses funcionin. Jo crec que aquesta és la filosofia i és la manera de veure les coses. No. A casa em van educar així, a mi. Vull dir que entenc aquesta idea perfectament. Molt bé, ara finalment ja sé per què era, doncs. Escolta'm una cosa, mira, fa poc una persona em feia referència, era una persona crítica i de fora del món cooperatiu, i em deia, home, clar, és que els que sou cooperativa us penseu que perquè teniu l'etiqueta, ella deia l'etiqueta cooperativa, doncs ja sou una marca neta i tothom doncs, veu que hi ha una bondat implícita aquí darrere. No? Tu saps que en Cristóbal Colón, el fundador de la Fageda, sempre diu, escolti'm, els meus iogurts no es venen perquè nosaltres siguem una empresa de l'economia social. Els meus iogurts es venen perquè són bons i si no la gent no els comprarà i encara que estiguem fent una molt bona tasca amb les persones, tenint cura de persones que d'altra banda estarien com deixades de la mà de Déu, la gent no em compra iogurts per molt bona tasca social que estigui fent, no? Sinó que necessito una qualitat en el producte i en el servei. Quan abans parlàvem del futur del cooperativisme, té recorregut encara, té marge de millora el conjunt del cooperativisme català per millorar la gestió empresarial i sobretot la qualitat de producte i servei, per ser una alternativa en els mercats? Jo és que el cooperativisme, a dia d'avui, no crec que tingui opció o gaires opcions de competir fora dels mercats i de la lògica, tal com tu anunciaves. El producte i el servei cooperatiu té 2 reptes. El fet de ser competitiu, de tenir la qualitat mínima i, a més, autoexigència. Té molta autoexigència. Vull dir que crec que
majoritàriament ningú fa coses vulgars. Tots tenim la voluntat, totes tenim la voluntat de superar-nos diàriament. Per tant, és que més que recorregut, és que, primer, és implícit amb la nostra manera de fer aquesta voluntat. Hem de justifiquem i demostrem que els nostres serveis són tant o més bons que els de l'economia del capital o de l'economia externa al cooperativisme i a sobre perdem el temps, no el perdem, n'invertim molt per cuidar-nos i per fer les coses sentint-nos bé. No només volem que les coses es facin bé, sinó volem que les persones que les fan se sentin bé. I en xerràvem una mica al principi, i és que a més crec que és futur 100%. I parlàvem de la generació Z, cada cop està més clar, i quan parles de l'entorn no cooperatiu, veus que les empreses es van dotant de valors cooperatius i la transformació potser passa per aquí també, que empreses que a priori no es reconeixen com a tals, perquè venen d'uns espais molt diferents, però veus que els seus moviments van cap a la cooperativització de les seves maneres de fer, de que les persones s'han de sentir bé per fer la seva feina i cada cop és més clar i no cal discutir-ho ja de que les persones quan se senten bé fent la seva feina produeixen, es posen menys vegades malaltes, són més eficaces, etc i a sobre ho fan de bona gana i s'il·lusionen. Per tant, és futur pur. M'ho veig parlàvem abans d'aquesta trajectòria i cada cop veig més clar. Intercooperació, que és un dels principis i dels valors cooperatius, hem de ser capaços de saltar l'escala, no? Potser. És veritat que fugim d'aquesta visió de necessitat d'anar a buscar riquesa molt lluny, és a dir, no necessitem el cooperativisme més aviat i també el principi cooperatiu treballa al seu entorn de manera natural, anar molt lluny se'ns escapa una miqueta, però sí que és veritat i ho estem veient que si volem fer serveis cooperatius i que el model creixi, en alguns aspectes hem de fer un salt d'escala. Un exemple molt clar, que aquests dies em pensava de moltes coses que hem pensat, Amazon. Com podem combatre una activitat, una organització que realment pot plantejar molts dubtes ètics en quant a condicions laborals i sostenibilitat ambiental, però per l'altra banda és d'una eficiència i genera una comoditat per les usuàries que és fascinant. I no només a Barcelona, és que Amazon en 24 hores, la meva companya, que és de la Vall d'Aran, en 24 hores tens un paquet a l'Alt Pirineu. Aleshores, clar, això és molt difícil de combatre aquesta efectivitat si no és amb escala, amb una capacitat de fer coses a gran tamany, que és al final el que fa Amazon. Per tant, si volem realment fer projectes i tenir objectius tan potents com fer ètiques, fer sostenibles, fer de totes activitats tan potents, no tenim més remei que intercooperar i generar activitats entre moltes persones, entre moltes empreses cooperatives, entre molts elements de l'economia social. Per tant, hi ha un factor escala que ens agradi més o menys, l'hem d'assumir si realment volem que la transformació sigui a tots els nivells. Saps que ens coneixem fa temps i saps que precisament aquesta és la línia de pensament amb què més combrego. O sigui que el cooperativisme, si no podrà fer res, està clar. Els Amazons però si Amazon ho ha pogut fer vol dir que el cooperativisme ho pot fer també. Ho podria fer. Crec que tots hi ha molts espais, vull dir que igual que hi ha empreses grans, petites, mitjanes, etc., hi ha molts espais pel cooperativisme i és respectable el cooperativisme d'entorn proper i la cooperativa petita, però, ostres, tenim casos on no ens ha de fer por dir que hi ha cooperativisme potent, que hi ha cooperativisme de gran escala, i crec que és una de les feines que anem fent bé, al generar aquestes confiances, el que tots ens veiem dintre d'aquest procés de transformació i dintre del cooperativisme, amb maneres de fer diferents, amb un abast diferent, però és que són imprescindibles tots els tipus de cooperativisme per generar tota la... No, jo crec que el cooperativisme, el petit cooperativisme, igual que la llibreria petita, no? La llibreria petita ha d'existir, és necessària, és imprescindible. Jo vull el llibreter de la llibreria petita i el vull al màxim de prop possible de casa meva, no?
però el cooperativisme de gran escala jo crec que encara no ha arribat. No ha arribat perquè si comparem escales, tu mateix ho has dit, els Amazons en el món del cooperativisme encara no existeixen. Tu has fet un terme que és el terme intercooperació. Aquí sí que ho dic de cara al públic que estigui escoltant aquesta entrevista. Recordem que intercooperar és l'aliança entre cooperatives per crear estructures més grans i per arribar a un servei o una fabricació de producte de més abast. Bàsicament és la suma de diferents entitats amb un únic objectiu o amb uns objectius compartits com a mínim. Escolta'm, Guillem, un plaer que hagis estat amb nosaltres a la 4ª edició del Got mig ple de Sant Gervasi Televisió. La veritat és que sempre que parlem n'hi ha per parlar hores i hores i hores i de temes n'hi ha. Alguns els hem passat així, els hem sobrevolat i potser hi haurà, passat el Covid-19, més oportunitats per continuar fent alguna trobada d'aquest tipus. Ara són les 8 del vespre, veig que comencen a pitar i a aplaudir per aquí. Els aplaudiments, correcte. Jo al meu mini balcó a fer l'aplaudiment al sector sanitari, que estaràs d'acord amb mi que es mereix tot el nostre suport i l'empenta que els estem donant a aquesta gent. Totalment d'acord. Moltíssimes gràcies. Un plaer, de veritat, xerrar distesament de coses molt interessants per seguir sumant cap a aquesta transformació, que és una paraula que una de les paraules també molt repetides, però és que a mi m'agrada molt. No, i tant. Perquè crec que les ruptures, a vegades radicals, no són bones. Cal ser conscient d'on venim per no repetir errades, i el que hem de fer és anar transformant el que tenim cap a una cosa molt millor. Hem de ser persones transformadores en organitzacions transformadores. Això sí que... Així ho deixem. Hem de compartir moltes idees i això és increïble. Molt bé, escolta'm, doncs moltes gràcies, Guillem. Fins aviat, moltes gràcies.